aquests cicles i aquesta, no sé, aquesta continuïtat de les activitats de la biblioteca té un avantatge, que és que moltes coses ja s'han dit i les persones que venen aquí ja saben que diré del cosa o no. També té un altre avantatge, que és que no el 100%, mai el 100%, però un percentatge alt ja, com a mínim de vista, es coneix. És a dir, que ja, per tant, ja tirem endavant una mica com a grup. Bé, jo us he de dir que avui, per raons diverses, l'únic que pensava fer era presentar les dues persones en el sentit quasi més elemental i més curt i més breu possible. La qual cosa implica que suposo, i estic segur, jo ho sé, que són dues persones ben conegudes i ben importants en la seva feina. La primera qüestió que vull dir és començar per l'Olgós. No entraré a des de quan ens coneixem, no entraré en això. Però per dir una cosa molt simple. L'Olgós és una persona, òbviament entusiasta, amb una capacitat de treball que esgota, i jo no sé com ella no està esgotada després de tants anys, però que a la vegada sempre té coses a dir i sempre té coses a presentar que són coses innovadores des del punt de vista de la recerca. Sempre són coses importants. I a més té una altra cosa, que és que parla i podria parlar de la mateixa manera que treballa i fa recerca, doncs podria parlar indefinidament, no se sap quan. I si voleu que faci noucentisme, qui sap on? Per tant, molt benvinguda. Òbviament no ho he dit, però és obvi que coneix la biblioteca moltíssim, que nosaltres la coneixem amb ella moltíssim, i que mai et diu que no, cosa que és molt d'agrair. Per l'altra banda, el contrast, un jove. Perdó que no sé què diu de la ratlla, però un jove. Jo crec que com a mi la meva percepció és que torna a ser una persona amb una empenta impressionant. Val a dir que l'empenta segurament també ve impulsada per la dramàtica situació actual de la universitat des d'un punt de vista burocràtic, administratiu i aquest tipus de coses. Però al marge d'això és que ell la té per aquí. A més, amb una voluntat de rigorositat que és claríssima. I a la vegada, això sí, és persistent. És a dir, pot no trobar una cosa i pot passar-se, si cal, 2 anys fins que la troba. Per tant, elements bàsics per poder ser un bon investigador, un bon historiador, en definitiva. Per tant, també ha col·laborat aquí, i no és la primera vegada. No. Vull dir que també ha col·laborat, també forma part una mica del que intentem tirar endavant o representar una mica seguint altres coses en aquesta biblioteca, i per tant estic content que una vegada més, no sé quantes fa, però és igual, una vegada més estiguis aquí. A més, i amb això acabo, amb una particularitat, que ja sé que hauria de ser molt normal. A la xerrada d'avui es diu alguna cosa així, com les dones i la maçoneria que són dos. I ell, de moment, no és una dona. Per tant, moltes gràcies, i estic molt content. Acabo aquesta brevíssima introducció amb una cosa que ja he parlat amb el Manel Vicente, com sabeu, com s'havia publicat. El Manel Vicente ha estat el que ha comissariat l'exposició, i en el fons també ha estat un dels grans, no és l'únic, però un dels grans impulsors del cicle aquest que ajuntem llunes, que vol dir moltes coses, entre elles, òbviament, lliure pensament, catalanisme, etc. I a la vegada un personatge que ell coneix i altres coneixen, aquí també hi ha un altre entusiasta que ara no presentarem els membres de l'assistència. Vull dir que llavors, doncs, que el Manel ha estat el que ha comissariat tota l'exposició i simplement dir, ja he parlat amb ell per dir, bueno, avui és la darrera xerrada que tanca el cicle de llunes i que han fet, són 4 o 5 xerrades. Bé, doncs, ell ens explicarà que l'exposició continua en peu, oberta, i ens dirà 4 coses sobre com després del cicle encara cal veure l'exposició.
és una mica fer com una defensa de que cal veure i cal tornar-la a mirar i cal tenir en compte els grups. Doncs moltes gràcies i espero que les expectatives que tots plegats ens fem es quedin ben cobertes, que estic segur que sí. Bé, jo també només 4 cosetes. Com ha dit el Pere, avui és l'última conferència del cicle aquest que d'alguna manera hem batejat com l'univers llunes. Molts dels que esteu aquí heu assistit a gairebé totes les conferències. Hem tractat tots els temes relacionats amb aquest personatge. Hem parlat de la seva vessant com a anarquista, com a maçó i lliurepensador. Hem tractat de la seva literatura obrerista, de la seva faceta com a poeta, i avui acabem no parlant només d'ell, sinó una mica també del seu entorn, encara que ho hem fet en totes les conferències. Avui el Ginés i la Dolors ens parlaran d'aquestes dones que en aquest món que significava la tramuntana i el lliure pensament radical de Catalunya van estar presents i no han estat gairebé reconegudes, encara que la Dolors i el Ginés han fet tot el possible perquè es comenci a parlar d'elles. Bé, jo el que us convidaria, ja sé que gairebé tots ja heu vist l'exposició. Com és una exposició que jo crec que val molt la pena i que es prorrogarà fins el dia 21 de gener, que féssiu un esforç perquè corri la veu, perquè vingui a veure l'exposició i s'assabenti de quines llunes aquella gent que no forma part d'aquest grup de llunàtics que ens reunim aquí moltes vegades. Que feu córrer la veu, que intenteu aconseguir que la gent vingui a veure aquesta exposició, que em consta que ha vingut molta gent i han estat molt interessats. Per res més us deixo ara amb els protagonistes, amb la Dolors i amb el Ginés, amb el Ginés i la Dolors, no sé qui començarà abans. I ala, vinga. Gràcies. Gràcies, Pere. Realment per mi és un plaer absolut que m'hagis presentat d'aquesta manera. Soc una persona, la Teresa ho sap, que és com la meva mare acadèmica, no només acadèmica ja. Moltes gràcies per aquesta presentació i també moltes gràcies al Manuel per haver-nos presentat. Avui vinc a presentar, de fet, una cosa que estem fent junts a la meva part, que és una recerca que fem compartida, perquè deia que la Dolors i jo i la Dolors estem treballant en aquest tema. La Dolors per mi també és un referent des de fa molts anys. Soc una persona que està aquí com intentant fer alguna cosa, no sé què, realment, però aquesta tasca de les dones vinculades al món de la internacional, etc., és una feina compartida que avui estic presentant jo, però perquè ell és generós i m'ha cedit la paraula a mi, no per un altre motiu. Us venim a presentar amb la Dolors les dones vinculades a la tramuntana, però no només. Farem un recorregut per les dones vinculades al món del llunes des del sexenni, més o menys, fins al final de la vida de la tramuntana. Un recorregut que hem pensat que seria interessant fer-ho en mode diàleg, conversa. Una conversa que no sabem com sortirà, si sortirà com una cosa positiva o no, però ho hem intentat fer una presentació que ens ajudi a entendre el diàleg o la conversa que farem. Bé, i gràcies per la presentació, també gràcies per convidar-nos. Gràcies, Pere, perquè per mi ets un referent des de fa molts anys, des del Pleistoceno pràcticament, que ens coneixem. I gràcies, Manel, també per convidar-me. I també això, gràcies a la tramuntana, és quan jo em vaig donar compte que hi havia un univers de dones que, amb alguna de les biografies de la Teresa Claramunt, per exemple, no apareixia això de la tramuntana, la Unió de Dones, després l'embrió de la progressiva femenina, etc. I gràcies al buidatge de la tramuntana doncs vaig començar a veure un univers de dones, que és el que parlarem a la segona part de la xerrada, que
que és sobre el que he treballat i el que segueixo, i suposo que seguiré treballant, no fins que em jubili, perquè ja m'he jubilat, no? Però suposo que sempre són persones a les que tornes, a les que vas trobant cada vegada més cosetes o vas creuant més informació. És un plaer fer-ho amb ell, perquè ja fa molts anys, encara que no sembli, ell és molt jove, que ens coneixem i treballem plegats i ens avenim, o sigui que serà un plaer avui compartir la taula amb ell. I comencem, si vols, sí, no? Bueno, jo abans de començar Sí. volia dir que també el Jordi, sí? per mi és com aquesta persona que em va obrir també el món editorial, que tenim una editorial compartida, però gràcies a ell, però que em va cedir aquest espai dins de l'editorial, però també va ser la persona que a mi em va explicar i que encara m'explica què passa amb aquest món complex d'aquests moviments, d'aquest conglomerat complex que és el món del lliure pensament, de la maçoneria, del federalisme, del republicanisme radical i no radical, de l'anarquisme, tot plegat aquest món, no?, que venim a presentar. Volíem començar amb aquesta foto, no?, perquè aquesta foto de la visita de Giuseppe Fanelli a Barcelona, a València i a Madrid ens parla molt del que venim a parlar nosaltres avui. Si nosaltres mirem aquesta foto amb deteniment, no?, i veiem el Llunes, veiem l'Anselmo Lorenzo, i veiem aquest senyor napolità que no parlava una mica de francès, poc francès, que va fer 3 conferències que segons la premsa del moment ningú va entendre perquè no se l'entenia perquè no parlava italià, parlava napolità. És una persona que venia convidat a venir per fundar la Internacional des de Nàpols, emissari de Bakunin, que aleshores vivia allà. La seva filla, de fet, va ser la directora de la Biblioteca Nacional de Nàpols, la filla de Bakunin. Arriba aquí, ningú entén res, però sabem que poc després, uns anys després, a l'estat espanyol, totes les idees de la Internacional comencen a arrelar-se. Mirant aquesta foto, i volíem començar per aquí, diem què no veiem, no? O què veiem? No veiem dones, no? Si tenim en compte aquesta primera imatge, que és la imatge fundacional de la Internacional, de l'anarquisme, en certa manera, aquest anarquisme primogènic d'aquest període, del 68, doncs, evidentment pensaríem que cap dona participa en aquest origen de la Internacional. Però clar, existien, la segona pregunta és, existien, hi havia dones vinculades al moviment obrer, a aquesta idea, no? I aquí iniciem nosaltres la reflexió. Ens fèiem unes preguntes, no? Quines són o quines eren les condicions de treball de les dones, no? Potser, Dolors, podries tu respondre aquesta primera pregunta. Sí, bé, quan veiem la foto d'en Fanelli i els seus nois, el González Morago, tots els amics que va trobant aquí, en Fargas, etc., veiem que tenim una Espanya on sí que s'ha implementat molt abans de les idees de Bakunin, les idees que seran les traduccions d'en Pi Margall del que seria en Proudhon. Tenim una implementació molt important del que seria la idea federal i després, quan arribin els amics de Bakunin, perquè no és l'arribada d'en Fanelli, sinó són totes les cartes que Bakunin està en correspondència amb gent de la península ibèrica, sembla ser que ja hi ha unes certes ganes d'anarquisme i, a més, és important perquè quan Fanelli arriba aquí no porta només les decisions de la Primera Internacional, sinó que porta també el de l'aliança d'en Bakunin. Llavors hi ha aquesta doble confusió, porta tot això i molta gent, ho estic explicant molt ràpid, però es colarà cap a les idees bakuninistes. Qui és protagonista d'aquesta arribada d'en Fanelli? Segurament l'Isabel Vila. L'Isabel Vila, que viu a l'Empordà, sembla ser que ella sí que assisteix a la visita d'en Fanelli quan fa el tour per Espanya, i tot això ho explica un dels reclús, quan publica el viatge d'aquesta gent per Espanya, que ho ha publicat Pepitas de Calabaza, i ara ho han reeditat, però amb un títol diferent, cuidadín. Però, vull dir, tenim aquest viatge que fa en Fanelli, que sembla ser que la gent ja estava convençuda abans de que arribés, encara que no l'entenguessin, i una mica explica tot el viatge que fa per l'Empordà amb els republicans federals, els casinos, a on va, i sembla ser que l'Isabel, 5 hores, que
que ha participat també al Foc de la Bisbal, etc., és una dona sensibilitzada cap a algú que explica molt bé què és el maltractament de la classe treballadora. A l'Isabel li diuen Isabel 5 hores perquè demana que els nens només treballin 5 hores a les fàbriques. És a dir, que la idea de l'Isabel porta amb si una reivindicació que sembla ser que només faran les dones, perquè he vist pocs escrits per part dels homes que demanen que els nens treballin menys hores o algunes referències a alguna que es pensa en aquell moment que és competència de les dones. Hi ha dones sensibilitzades cap a aquesta problemàtica, una seria l'Isabel Vila, però segur que n'hi ha moltes més, i en el cas de Madrid seria la Guillermina Rojas, una dona que des de Cádiz ha participat amb alguns grups i és la referent, o sigui, tindrà com a referència alguns grups feministes com el que serien les dones dels Pensiles de Cádiz, vinculades al Fernando Garrido, als germans Bartorello, al Ramon de Cala, etc., que és la penetració d'un cert fourierisme a Espanya i d'un cert santsimonisme i que anirà basculant tot això cap a l'anarquisme. Estic fent una descripció molt ràpida, però cal tenir en compte, per parlar d'aquestes dones del 69 al 72-73, el grup de los Pensiles de Cádiz, algunes publicacions que han aparegut aquí a Catalunya de la mà dels socialistes utòpics, seria el cas dels Montoriols, els Clavé, etc. I tot això seria un caldo de conreu perquè algunes dones vagin ja prenent consciència, però clar, en el cas de les obreres tèxtils serà dificilíssim. Només algunes dones prenen consciència a partir de que o són filles de lliurepensadors, de pares que els demanen una certa instrucció, i només així es podran bascular una mica cap al lliurepensament, al federalisme, sobretot, que serà el cas després de la Belén Sàrraga i totes aquestes, o cap a una certa acció obrera, però costarà moltíssim, perquè la majoria de classe treballadora d'aquells anys és totalment analfabeta, no tenen accés al coneixement i sabeu les condicions de vida dels obrers descrites per Pere García Fària i per tots els higienistes de l'època, o sigui, morts molt prematures, 30-35 anys, mortalitat infantil tota la que vulgueu, malalties derivades de l'exposició a totes les plagues que patirà la classe treballadora. I clar, lògicament, quan apareix Teresa Claramunt i digui allò de jo soc l'esclava de l'esclau, ho diu amb coneixement total de causa i des d'un punt de vista de dona que vol una emancipació. Llavors, clar, les condicions són terribles, molt més del que ens podem imaginar. Aquesta idea de l'esclava de l'esclau és una idea bastant popular, de fet. Sí. A Itàlia hi ha una historiadora que es diu Elena Vignami, que té un llibre que precisament es diu Le schiave degli schiavi, perquè a Itàlia tota la premsa del context apareix de manera habitual aquesta frase. Isabel Vila, i reprenc aquesta idea d'ella, que va ser la secretària del Consell Local de la FRE a Llagostera i que és un personatge fonamental per entendre aquestes dones. Jo, parlant d'aquesta primera diapositiva, parlàvem amb la Dolors, que ens trobem fent recerca que aquestes dones vinculades a la internacional seran mestres, seran cotxeres, seran impressores, seran una mica de tot. Trobem, per exemple, la vaga de 1870 i 1871 del Camp Batlló, que hem investigat amb el Manuel, de la fàbrica, aquesta fàbrica situada, que encara és l'escola industrial, situada al carrer a les Corts, situada al carrer Urgell, que trobem a 650 dones que participen en la vaga i 50 homes i nens. Trobem, a més, que la vaga de 1871 serà una vaga que s'allargarà fins al febrer des d'inicis d'any. Trobem a moltes dones. Quines són les dones? Perquè també considerem molt important que aquestes dones tinguin nom i cognoms. Aquesta és una llista que hem fet amb el Manuel. Repeteixo el Manuel, però és que sí, el Jordi Martí em va dir tot això que estàs fent també ho està fent paral·lelament el Manuel Vicente, anem a posar les recerques en comú perquè no tenies massa sentit. I de sobte ens trobem una llista de 92 noms de dones que participen en aquest conglomerat, en aquest teixit
obrer dels anys 60-70. No? La Dolors ja ha parlat de la Isabel Vilà, o Vila. També tenim a la Guillermina Rojas, que és un personatge també molt important. La Dolors ho treballa en l'últim llibre. També la Glòria Espigado, a Cádiz, catedràtica a la Universitat de Cádiz, ha fet algunes biografies sobre ella molt interessants. També tenim altres personatges potser més desconeguts, com és Marieta de Sants, que la trobem a l'any 1873 com a oradora d'un míting de la FRE a la plaça Catalunya, que participa a les 3 classes de vapor i que és present a conferències a Barcelona, a Sallent, a Manresa, a Monistrol, la trobem a la Bauma, a Olesa, a Esparreguera. No? Tenim també aquesta Marieta de Sants, que l'any 1873 la trobem a l'Ateneu Català de la Classe Obrera. Tenim també a la Josep Bassador, que creixerà a Reus, amb un Reus en el qual havia nascut Josep Llunes, que és cotxera de professió, que participa en el comitè local de Reus i que reivindicarà de manera constant la importància que les nenes s'alfabetitzin, no? Amb aquesta idea constant d'aquestes dones de l'educació i la pedagogia. I parlant d'educació i pedagogia, us volia destacar a Baudília Pi Joan i a Petronila Pellicer Pereira. Aquesta darrera, que hem pogut trobar aquesta foto preciosa, no? D'aquí a la Federació, qui és? No es parla mai de qui és ella. Parlem d'aquells homes de la Internacional, però qui és ella? Ella és cosina germana de Rafael Farga Pellicer i la companya sentimental de Rafael Farga Pellicer. Estem en un període que els cosins germans es casen, els meus avis també eren cosins germans i es van casar. I a més és la germana de Pellico, no? És a dir, tenim una personatge fonamental en tota la construcció identitària de la Internacional, molt vinculada, evidentment, a alguns dels líders d'aquest període. No? Elles qui són? Elles tenen molt clar aquesta idea que us comentava de l'alfabetització. De fet, els interessa tant que acaben matriculant-se a l'Escola Normal de Barcelona amb magisteri. Sabem que Petronila Pellicer Pereira, aquests són dos exemples de la Universitat de Barcelona, de l'arxiu de la Universitat de Barcelona, que són les seves matrícules de l'escola normal, a la qual sabem que Petronila Pellicer Pereira farà els exàmens de magisteri elemental i aprovarà, després farà examen de magisteri superior i aprovarà, serà per tant mestre superior d'ensenyament, i Baudília Pi, que només farà els 2 exàmens, però només aprovarà el de mestre elemental. Per què volien fer això? Elles dues acabaran establint a l'Ateneu Català de la Classe Obrera una escola per dones, no? A l'any 1869, en moments diversos, no? Perquè amb Manuel observàvem que també van intentar inaugurar una escola de nenes petites que no va acabar de funcionar. No? Què ens interessa sobretot d'aquestes matrícules? Ens interessa saber que elles tenien un interès conscient de la importància de la pedagogia de l'educació, una educació que no només es rebia a la societat, a l'Ateneu, a l'espai de sociabilitat, sinó que també el van rebre a nivell formal a la Universitat de Barcelona, en un moment evidentment que la carrera de magisteri o els estudis de magisteri no eren considerats una carrera acadèmica o una carrera universitària com a tal, no? Malgrat s'estudiar a la Universitat de Barcelona. I això ens porta, aquests anys 60, ens porten potser al fet més representatiu dels anys 70, un fet que després a la tramuntana apareixerà no de manera habitual, sinó gairebé de manera diària, no? Que és la Comuna de París. I potser la Dolors ens pot parlar de la Comuna de París perquè és una de les persones que més ha escrit sobre aquest tema. Bé, no, un poc, o sigui, hi ha altres persones que han escrit més que jo de la Comuna, però sí que em va entusiasmar també perquè la Comuna és un fet referencial. Recordeu quan la Teresa Mañé i el Joan Montseny es casen, entre cometes, reparteixen un text sobre la Comuna de París. La Comuna de París serà un dels grans aconteixements quan els nostres republicans faran festes perquè commemoraran la Comuna de París, és un gran aconteixement. Tindrem comunars que vindran a Barcelona, com el pare de l'Emil Enric, que vindrà refugiat aquí a Barcelona, i algun més, alguns arribaran a València també refugiats, o sigui, tenim comunars que venen aquí, i clar, és el gran aconteixement perquè per primera vegada es demostra que el poble, en un context complicat de guerra, de la invasió dels exèrcits prussians a París, es pot fer amb el control
de la societat a partir d'una idea que els anarquistes ja li estan donant voltes, que seria la idea d'un control municipal o d'autogestió municipal de l'espai de les ciutats, no? I llavors a la Comuna de París, igual que ja havien aparegut diguem-ne, durant els anys de la Revolució Francesa, apareixen les dones al carrer visiblement, i clar, a la Comuna de París aquesta participació de les dones serà molt important, tan important que la dreta reaccionària en seguida les atacarà, els dirà que són les petroleres, que és el nom que reben les dones, perquè llavors per cremar alguna cosa havies d'anar amb petroli, o sigui que i tindran el sobrenom de les petroleres, seran demonitzades. També dic que quan la Louise Michel, que potser és la més representativa de la Comuna, apareix al carrer, ella no és anarquista en absolut, és partidària d'en Blanqui, que és un dels grans insurreccionals de l'època, que és un home que també tindrà molts partidaris a casa nostra, o sigui que no és tot pla, diguem-ne així, però ella es farà anarquista quan sigui deportada a Nova Caledònia, perquè emigrarà o serà forçada a partir de Nova Caledònia i a partir de les xerrades que té amb altres persones anirà basculant cap a l'anarquisme. Ella és una mestra, filla natural d'un senyor i una criada, autoeducada, i precisament els dies de la Comuna li maten el seu company, o sigui que de verge roja res. És una sacralització, com sempre, del paper de les dones que tenen protagonisme. Quan una dona té protagonisme han de donar-li un estereotip, llavors clar, no tenen vida sexual, això és una de les coses que... Un estereotip que Sí, després s'hereva a Teresa Claramunt. Clar, que després la Teresa Claramunt serà la nostra Virgen Roja, no? Però vull dir, això, vull dir que realment els hi posen allò que diuen els San Benitos, no? Però clar, Luisa Michel, pedagoga, una dona que ajudarà a la identitat canaquà en contra de l'imperialisme francès, una dona que tornarà a Europa després, estarà a Londres també, exiliada, etc., serà el gran referent mundial de totes aquestes dones i apareixerà sovint, no només a la Tramuntana, sinó a tota la premsa de l'època. Al costat de la Louisa Michel hi ha altres dones comunars i algunes de l'AIT, com l'Elisabeth Dimitriev, que és superimportant, l'André Leó, que també tindrà, que estarà al Club de Montmartre, que tindrà també un record sobre la Comuna important, la Paula Minzi, la Natàlia Leverel i d'altres, o sigui que n'hi ha moltes que participen a la Comuna i també quasi totes seran o mortes o deportades, no? I a partir de tots els testimonis d'antics comunars van apareixent una mica les biografies d'aquestes dones, que s'establiran en seguida com un model per a les dones d'aquí, igual que després ho seran també les nihilista russes, que apareixeran a la nostra premsa i també seran un model de dones emancipades, lluitadores, etc. Per mi potser el referent més important que tindran les dones dels anys 80, sobretot, seria la Louisa Michel. Louisa Michel, que després esdevindrà molt amiga de la Teresa Mañé. Sí. Ara la Dolors parlava, Joan Montseny i la Teresa Mañé s'uniran en una festa pública al carrer el 19 de març de l'any 1891, un dia després de la celebració de la Comuna de París. Perquè des del mateix any, això vas treballar l'Álvarez Junco, que abans parlàvem, amb aquell llibre que va fer en homenatge al centenari de la Comuna, en 1971, però la Comuna des del mateix 1871, que l'Álvarez Junco ho explica, no? Que en el Congrés dels Diputats ja es parla de la Comuna, fins al 1889, 86-89, que comença a transitar cap a l'1 de maig, veiem com cada any el moviment obrer, amb aquest moviment obrer complex de definir ideològicament, participarà de manera habitual tots els 18 de març en el carrer. Per exemple, tenim a Tarragona, a l'any 1873, una commemoració de la Comuna en la qual participen 600 persones, de les quals sabem, gràcies a la federació, que hi ha 50 dones. I això passa de manera habitual a tots els carrers, a festivitats que comporten xarangues, que comporten processons, perquè no ens hem d'oblidar que hi ha tota aquesta tradició catòlica que no deixa d'estar. La gent surt al carrer i es manifesta com ho havia fet fins aleshores en processons, traient els subjectes al carrer. És una manera de recuperar el carrer, de fet, o sigui, clar, dius, ara recuperem des d'un punt de vista laic, lliure pensador, al carrer per les societats obreres, amb els pendons, amb la marsellesa, el que toquen les societats, no? Però és bonic i també la Comuna comportarà una altra cosa,
que serà la repressió contra la internacional i a la llarga, o sigui, la repressió contra tot el que es mou, diguem així, tot el moviment, perquè, clar, vull dir, els hi fa por realment a la burgesia de l'època que això pugui, o sigui, ser realment el que és un model que, com vulguis dir-li, però vull dir que serà important. Sí, després us hem posat aquí una frase, un petit fragment, ¿no? Del loro eterno, las valientes ciudadanas de cual decididas campeonas de la justa causa que las impulsaba supieron heroicamente y con admirable valor defender la vida de sus esposos, padres y hermanos. Gloria eterna a nuestras hermanas de París que supieron sacrificar sus vidas por la gran causa del pueblo. La historia inmortalitzarà sus nombres. Això ho deia precisament Josep Passador, aquesta dona de Reus que us parlàvem anteriorment, Josepa Gavaldà, Bonaventura Gavaldà, que eren germanes, Francisca Balanyà, Teresa Tondo i Magdalena Balanyà. Algunes d'elles que publiquen en aquestes portades tan importants com són la Federació, la Bandera Social, aquest diari setmanari anarcocol·lectivista, o Los Desheredados. De fet, és aquí precisament on trobem gran part d'aquestes dones, de vegades silenciades, perquè no apareixen els noms. Apareixen 50 dones assisteixen a les commemoracions de la Comuna, o 650 dones apareixen a les vagues de 1870-1871 de Can Batlló, no? Però no tenim els noms, sabem que hi són. Sabem que hi són per frases també com aquestes, ¿no? Sí. Hoy mismo tenemos ya en Madrid entre nosotros muchas mujeres dignas de compararse con los hijos más inteligentes de la clase obrera. Trabajan a nuestro lado y todos los días tenemos ocasión de convencernos de la importancia de su cooperación en la obra común. Sabem, també amb els estudis de Manuel Vicente, que hem trobat gairebé 92 noms propis, que per exemple a la vaga d'espardenyeres de 1872 participen 300 dones que s'afiliaran després a la internacional. 300 dones, no? On són aquestes dones? Com pot ser que no les sapiguem, no? Sabem que Reus, per exemple, que és la ciutat que després, a l'any 1885, allotjarà el primer certamen socialista, a l'any 1873 es fa el Congrés de la Federació de Tonelers, que coincideix amb el Dia de la Comuna, i a més sabem que participen totes aquestes dones que parlàvem abans, no? Sadó, Gavaldà, Balanyà, aquestes dones que estaran molt implicades en la construcció d'aquest pensament. No, però de fet tenim alguns textos que les defensen, algunes actes de l'Internacional on es parla ja de que hi ha d'haver igualtat entre homes i dones, de que s'han d'alfabetitzar les dones igual que els homes, etc., però també hi ha una certa arrencança a que les dones ocupin espai. Sabeu que hi ha en aquell manifest de Sabadell on es diu que les dones estan prenent els llocs del treball dels homes perquè se'ls hi paga molt menys, etc. O sigui, hi ha una certa recança i algun d'aquests textos és molt paternalista de cara a la capacitació de les dones i es qüestionen realment que les dones puguin participar en el que seria una vida presindical, vull dir, o les que estiguin a les societats obreres. És per això que no les veiem. O sigui que jo, mira que fa anys que investigo, quasi mai he trobat dones que tinguin càrrecs directius a cap societat obrera i que no siguin més que vocals o bibliotecàries, no? Vull dir, és molt difícil trobar dones que detentin poder dintre d'algunes societats. Me n'haig d'anar a les societats espiritistes o a la francmaçoneria per trobar dones en càrrecs, però realment hi ha una certa recança a que la dona abandoni el seu paper a dintre de la llar. Les dones no van a les reunions de nit, les dones difícilment es desplaçaran si aquestes reunions es fan ocasionalment en alguna taverna, en algun bar, són llocs on les dones no hi poden anar. I la cosa més significativa és que encara als anys 80 i 90, segons la Tramuntana, les dones no prenen part en activitats o conferències públiques. Serà precisament l'Autònoma de Dones la primera que des de la Tramuntana veurem que sí que participen en sessions de controvèrsia, però difícilment, inclús a la Teresa Claramunt la detenen perquè vol entrar en un míting obrer d'homes. O sigui que l'espai de les dones és un espai que, encara que sigui molt bla, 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 després, a l'hora de la veritat, pobretes, les trobem que estan marginades, sobretot de la presa de decisions. És per això que costa tant de trobar-les, o a vegades quan es diu 50 dones del tèxtil, mai trobarem els noms, no? Perquè són com si fóssim actrius de segona fila, no? Diguem-ne així. Vull dir, no som ni quota de gènere en aquella època, no?
Sí, tot això és el que observem nosaltres, de fet, en aquests anys 60-70, no? En aquesta dècada dels 70 principalment. Clar, després arribem al que venim a parlar avui, no? Això serà la petita introducció. Sí. Fins a arribar a la tramuntana. La tramuntana realment canvia tot i no, perquè és veritat que la tramuntana va escriure moltíssim sobre la importància, el propi Llunes, no? Sobre la importància de l'emancipació de les dones. La tramuntana és aquest espai en el que es parla, aquest diari anarcocol·lectivista que Llunes decideix fer en català i que dedica molts espais a escriure i a parlar de les dones no només del seu context, sinó també de les dones de la Revolució Francesa, com per exemple aquesta portada que va il·lustrar Eudald Canivell, o altres portades que dedicarà a la pròpia Comuna de París, a totes les dones vinculades a la Comuna de París. Sabem que la tramuntana acaba esdevenint uns abans i uns després. Ens hem trobat, gràcies a un recull que va fer el Jordi Martí, ens hem trobat amb moltes dones. Bueno, no tantes, hem dit, no? Sí. Unes quantes. Tampoc, sí. Ens hem trobat a dones que potser avui surt el nom, que pensem que són pseudònims, com és Maria Bocanegra, tenim a Teresina Gullivert, tenim a Dolors Mont, tenim a Belén Sàrraga, que sabem qui és, passarem a Emília, una Emília, que tampoc sabem qui és, a una Rosa, signa una Rosa, i una altra que posa una víctima. Després tenim altres que signen un article molt petit a una obra col·lectiva, un article col·lectiu, que és Belén Sàrraga, Ángeles López de Ayala o Amàlia Domingo Soler. I després ens trobarem a tres més importants de les que parlarem, però tu vulguis parlar, no, Dolors, de l'Ángeles López de Ayala i de l'Amàlia Domingo Soler? Bueno, vull parlar perquè m'agrada, són divertides. No, sobretot la Belén és importantíssima, crearà, i això no es diu mai, la Conciencia Libre la fa a Barcelona, això no es diu mai perquè es diu que sempre la fa a Màlaga, a València, no, la fa al 96, quan la bomba de canvis nous. Però el número desapareix immediatament, però trobem les ressenyes a la premsa de què ha creat la Conciencia Libre. Però com que hi ha la repressió de la bomba, ella se'n va corrents cap a València i serà detinguda a València, perquè s'encadena amb 6 dones més contra l'embarcament de soldats a Cuba. O sigui, ja és una anticolonial d'aquestes que ara està de moda. Pues la Belén és superactiva, crearà la Conciencia Libre, ella és federal, o sigui, ella és federalista, i encara el 38 la trobarem aquí a Barcelona defensant la República i fent conferències a la Terra Barcelonesa. El 38, diguem-ne, 1938, és una de les dones amb una pervivència més llarga de lluita, té uns manifestos brutals, passa que acabarà marxant a l'exili llatí com la majoria de persones vinculades a les lluites socials d'aquesta època i intentarà una mica eixamplar una mica el seu horitzó, diguem-ne així. Però Belén és una dona que es mereix una superbiografia perquè està tot, pràcticament hi ha algunes coses, algunes companyes historiadores han investigat, però per mi és importantíssim la idea de la Conciencia Libre. És una dona que és això com les altres, és de classe mitja, és una dona que ha tingut una certa instrucció, només així s'explica que puguin escriure, que puguin estar representades en algun lloc, que tinguin una mica de força. Ella vivia a Manferrero, que em sembla que després queda viuda o es separen, i són dones una mica que surten una mica del que seria l'obrerisme. Potser l'única que sí que té una ascendència obrera important seria la Teresa Claramunt, que fa un esforç brutal d'autodidàccia, d'aprenentatge brutal. Però, per exemple, una altra de les dones que apareix en el context de la tramuntana és la López de Ayala, que pobreta quasi no es farà enlloc, perquè suposo que l'equipara una mica a un futur que formarà part una mica dels radicals de l'ERUC, i és per això que no ens l'estimem massa, no? Però en aquells anys de la tramuntana, ella és anarquista d'acció directa, tant que es veu obligada a desmentir-ho públicament perquè sap que la detindran. De fet, està 2 vegades a la presó de Reina Amàlia, o sigui, l'han detinguda 2 vegades, segurament per delictes de premsa, com explica el Llunes, que diu, em sembla que diu la carícia no sé què, o sigui, que se n'enriu, i més hi ha gent que no ho entén, sobretot els castellans, i diuen que va estar, em sembla que diu, al castell de Reina Amàlia, i es pensen que està en un castell, i no, està a la presó del carrer Reina Amàlia,
que és la presó de dones, i a més ella fa 2 narracions brutals que publicarà a les Dominicales del Libre Pensamiento. Amb una parla del pati dels corders, que en castellà el tradueixen com el pati de los corderos, i no, són els que fan cordes, i veu, per primera vegada, veu que allà hi ha un lloc on es mata la gent, i la segona narració és un poema supergòtic que fa, però el que ho fa estant a la presó, i a més ella signa com Càrtel de Barcelona. O sigui que és una dona supercompromesa. I quina vinculació té amb en Llunes? Ara ho explicarem una mica, però sobretot la vinculació és que ella es presta a fer, diguem-ne, aquestes xerrades de controvèrsia als anys 80, on parla ella, a vegades parla la Teresa Claramunt, i a vegades parla també una dona que tenia tots els números per ser una dona superinvisibilitzada, inclús a dia d'avui. L'Amàlia Domingo Soler, espiritista, quasi cega, recupera la vista gràcies a l'homeopatia, o sigui, poca broma, perquè són gent molt, diguem-ne, molt alternativa de l'època, i Amàlia Domingo Soler per mi té una cosa importantíssima, que és la primera dona que fa una revista de dones i per dones a l'estat espanyol, que és La Luz del Porvenir, una revista que durarà quasi 20 anys, que ha posat en marxa una dona cega, espiritista, que té correspondència amb dones afroamericanes que viuen al Carib, a Cuba, a Puerto Rico, encara tenim colònies, a Filipines. S'escriu amb totes aquestes dones que són racialitzades, la Simplicia Armstrong de Ramú i moltes d'altres. Llavors ella té una correspondència interna, posa en marxa La Luz del Porvenir, i llavors a La Luz del Porvenir escriuran les mateixes que escriuen a la Conciencia Libre, o sigui, la Maria Trulls, o sigui, la Belén, les germanes Carbià, que estan a València, també, o sigui, posa en marxa una revista on hi ha una cosmogonia que es barregen. Algunes que diuen que són espiritistes, com la Rita Aranyó i d'altres, totes aquestes que escriuen des del Carib, on això sí que s'ha implementat molt, i d'altres senzillament que són republicanes, com serà després la Lope de Ayala, que passarà de l'anarquisme al republicanisme, d'altres anarquistes, com seria la Teresa Claramunt, i d'altres que no se sap el què. Llavors ella posa en marxa aquesta plataforma, que és una mica horrorosa de buidar, perquè a vegades hi ha poemes que duren 3 i 4 pàgines, però clar, trobes coses genials. La posada en marxa d'escoles laiques, noies que són mestres laiques i escriuen discursos de mestres laiques quan prenen possessió del seu lloc, diguem-ne així, molta informació, diguem-ne, de tot un món com molt alternatiu i que fins ara no ens havíem mirat amb carinyo, perquè clar, com que sortíem des d'un punt de vista marxista, tot allò que no tenia a veure amb un cristianisme oficial, que era el que practicaven, diguem-ne, els catòlics, els ultres de l'època, els carlins, etc., ja passàvem a l'ateisme del Llunes, del Tàrrida, etc. Però aquest terme mig d'altres opcions espirituals que són la gran heretgia de la societat industrialitzada, aquestes coses que van a mig camí entre, diguem-ne, allò que creuen, sobretot a partir de la conquesta anglesa de la Índia, aquestes altres religions, aquesta metempsicosis, aquest anar i tornar de les ànimes que està impregnant algunes societats d'aquí, doncs clar, semblava que això no fos seriós. Llavors no estudiàvem aquestes revistes. Però clar, ella posa en marxa La Luz del Porvenir i precisament per un article de la Càndida Sans sobre els obrers ja els hi prohibeixen la revista, perquè estan parlant de la vida dels obrers. La Amàlia rodeja d'altres persones que no sé si surten o no a la Tramuntana, però són la Càndida Sans, són la Matilde Fernández de Ras, etc., que són les primeres dones que a Barcelona es casen pel civil, poca broma. Perquè, clar, com que les excomulga la Iglésia, totes aquestes les excomunica, necessiten crear plataformes importants. A partir d'aquí no les podran enterrar al cementiri civil, al cementiri de monopoli per l'Iglésia. Comencen a fer campanyes pels cementiris civils i coincideixen a López Montenegro, els desheredados i tots aquests que demanen cementiris civils. Voldran casar-se pel civil i voldran portar els nens a batejar pel civil. A partir d'aquí tornen a ocupar el carrer, perquè per casar-se, per exemple, la Càndida Sans de Gràcia i la Matilde, necessiten mobilitzar les societats obreres perquè les acompanyin al casament. Llavors van amb un carruatge de cavalls, amb 100 persones de sèquit, les bandes de música tocant la marsellesa,
i els estàndards obrers. Clar, és una contra, professor, per unes que es volen casar, perquè diguem-ne, els funcionaris no els hi fa cas. Llavors, clar, sembla una cosa innocua com una dona quasi cega, molt gran, japerudeta, pobreta, perquè era superlletja, ella ho diu en algun dels seus poemes, aconsegueix mobilitzar gent a l'entorn, diguem-ne, d'una heretgia, que seria l'espiritisme, i a més el seu entorn concentra els lliurepensadors, concentra els que tenen altres religions, etc. O sigui que és important perquè a on apareixeran després totes aquestes? A les dominicales de Madrid, de Libre Pensamiento, a on està l'Odón de Buen, perquè és el cunyat de... Bueno, s'ha casat amb la filla del Fernando Lozano, i el Ramon Chies, que són els editors. Però que les acullen sempre. O sigui, sempre aquestes dones que apareixen a la Tramuntana acabaran apareixent a les dominicales, apareixeran Gavarró, que Blanca Ferrer i Guàrdia crea totes aquestes escoles laiques per tot Catalunya. O sigui que realment és un món petit, petit perquè tots són amics i amigues, no? Clar, a la Tramuntana realment aquestes dones escriuen poc, Trobem que hi ha 3 en particular que escriuran molt, molt, ja hem dit que molt a mitges, que és una d'elles és la Teresa Manyer, l'altra és la Teresa Claramunt i l'altra és la Maria Trulls, que segurament ja heu parlat d'ella algun dels dies, el Jordi, que ha treballat ella, ha fet alguna publicació. Evidentment, potser la que més escriu, la protagonista de tot això, és la Teresa Manyer, que coneixerà el Llunes perquè el Llunes sembla que treballa fent sabons a Vilanova de Geltrú durant un període. El pare de la Teresa Manyer era un federal, seguidor de les idees de Pi Margall, i molt aviat sembla que coincidiran un poc temps a Vilanova. No massa temps perquè Teresa Manyer neix el 1865, el 29 de novembre, i sembla que van coincidir segurament ben poc. Però jo tinc la sensació de que aquest poc va ser significatiu per aquesta relació. Després es trobaran, per exemple, el segon certamen socialista del 1889, en el qual Teresa Manyer obtindrà un exercici per la seva obra a l'amor lliure. Un text que a mi, me sembla, abans li explicava a la Dolors, em sembla un text significatiu publicat per l'Acadèmia un any després, l'any 1890, i a mi m'és interessant perquè crec identificar que hi ha un canvi en el text per al qual ella guanya i en el que s'edita. Entre el que guanya i en el que s'edita, ella fa una rectificació on exposa que havia fet aquest matís on ella se situava com a anarquista. Teresa Manyer, evidentment, no sempre havia estat anarquista, havia estat una persona que havia simpatitzat amb la maçoneria, que s'havia situat com a lliurepensadora durant tota la seva vida de joventut, perquè havia conegut aquest personatge que ha citat la Dolors, que és Bartolomé Gavarró Borràs. Un personatge del que s'ha escrit poquíssim, penso que s'estava fent una biografia sobre ell, però no s'ha publicat. No, feia una el que era el del Mau, potser. Sí, el del Mau va començar a treballar, jo li vaig enviar el que tenia, però ha quedat a mitges. Ara és esperpèntic, el Gavarró és un leotaxil a la catalana. Sí, és un personatge interessant, és un escolapi que fa rutes per Tucumán, jo me'l trobo per Tucumán a l'Argentina, fent rutes religioses, que després se secularitza, que té un judici espectacular amb el Vaticà, una cosa que ha estat tota la documentació en l'Arxiu Secret del Vaticà, un judici meravellós, i ell acaba esdevenint un dels grans mecenes d'escoles laiques de tota Catalunya. Arriba a Vilanova de Geltrú a l'estiu de 1886 i decideix fundar 2 escoles laiques. Una escola de nens, que dirigirà a Víctor Ferrer, i una altra escola de nenes que li proposarà a Teresa Manyer. Teresa Manyer, que era molt jove, que havia tingut unes bones notes des de petita al col·legi, que havia coincidit a Vilanova de Geltrú amb Maria Elena Maseras, que sempre m'agrada parlar d'ella perquè és la primera dona que se matricula en una carrera a l'estat espanyol, es matricula en la carrera de Medicina, casualment és del meu poble, neix a Vila-seca, decideix estudiar Medicina. Quan acaba la carrera, no és la primera en acabar, perquè primer acaba Dolors Aleu, però quan comença a fer el doctorat li diuen que era tot mentida i que li havien permès estudiar la carrera de Medicina però no ser doctora, així que mai acabarà treballant com a metge. Farà els exàmens de magisteri elemental i superior i acabarà treballant per casualitat a aquesta Vilanova de Geltrú
amb una influència de les 3 classes de vapor, amb una Vilanova i la Geltrú en el qual havia viscut llunes, amb una Vilanova i la Geltrú lliurepensadora, federal, una Vilanova i la Geltrú també de Víctor Balaguer, molt catòlica. No? Decideixen fer una escola i es genera una guerra absoluta, una guerra civil gairebé en el poble. Amb la Teresa Balló van publicar fa uns anys un article al voltant del conflicte que es genera a Vilanova i la Geltrú arran de la inauguració de les escoles. A Vilanova i la Geltrú, l'any 1886, hi havia 2 diaris, 2 capçaleres de diari. Per una banda, el diari de Villanueva, que era un diari de notícies, un diari relativament conservador, però tampoc massa, i una altra capçalera que era el Federal, que era el Mensajero, perdó, que era un diari federal. Quan arriba Gavarró i funda l'escola laica, els sectors més conservadors, radicalment conservadors de Vilanova i la Geltrú, encapçalats per el mossèn del poble, decideixen crear una nova capçalera, que és La Defensa, que és un diari absolutament meravellós, amb un llarg recorregut, perquè arribarà fins a la Guerra Civil Espanyola, i els sectors lliurepensadors del municipi decideixen crear una nova portada, que és el Vendaval. Que, clar, poso el Vendaval, creat l'any 1887, perquè no casualment té un neol, un déu del vent, que bufa els mals de la societat, representats per els virreis de la cúria papal. Clar, no podríem entendre aquesta portada, aquesta capçalera del Vendaval, si no entenem i mirem la capçalera de la Tramuntana. És que són absolutament les mateixes. Els dos estan bufant els mals de la societat que representen la burgesia, la noblesa i el calgat, no? Perquè aquesta també és una idea molt important que ha dit la Dolors, que és l'anticlericalisme. L'Albert Palà va dedicar la seva tesi doctoral a aquest tema, té un llibre meravellós publicat a FER sobre, crec que el 2018, ara no ho recordo del tot, però crec que el 2018 és una tesi meravellosa, publicat en un llibre meravellós, que també parla del Gavarró, que també parla de com l'anticlericalisme esdevindrà un element central de cohesió entre tots aquests ismes, entre tot aquest conglomerat d'idees del federalisme, el republicanisme, el lliurepensament, la maçoneria fins i tot l'espiritisme. No? Els espiritistes justificaven a través de la teoria de M igual a S al quadrat, no? Que podíem parlar més enllà de manera científica. Llavors, aquesta portada jo crec que ens parla perfectament d'això. Us he posat la capçalera perquè l'any 1891, el dia que s'uneix, aquest any que s'uneix amb Jaume Montseny, l'Anarquia, aquest diari anarcocomunista de Madrid, dedica aquesta portada fantàstica d'un diari d'aquestes dimensions, un diari bastant gran, i aquesta és una portada de la digitalització de la Biblioteca d'Ús, per cert, amb aquest gravat meravellós de Teresa Mañé. Al costat, Teresa Mañé publica 3 poemes a la Tramuntana. Jo n'he descobert 2, en la meva obsessió de trobar tot el que va publicar Teresa Mañé i transcriure. Abans parlant amb el Pere m'ha dit, no es transcrius és quan corregeixes i tu estàs passant al Word el que trobes al document, i és realment així. No? Passant al Word el que trobo a la premsa, no només ens trobem 3 poemes en català anticlericals, a la Virgen de Lourdes, per exemple, explicant Teresa Mañé que la gran causa de l'endarreriment de les dones a nivell de l'alfabetització és l'Església, sinó aquest text que em sembla molt, molt interessant, perquè quan parlem a classe, els explico als alumnes, la complexitat que és entendre les idees en aquest segle XIX, els hi poso aquest text. Un text que surt casualment, preparada per la presentació d'avui, no? Aquest text de Teresa Mañé que es diu Glòria a la locura, al costat d'un article signat per la Teresa Claramunt. Què escriuen en aquest dia? Escriuen un text a favor de Colón. Ara políticament incorrecte, però en el seu moment una persona que havia estat capaç, Colón, de contradir el que deia l'Església Catòlica. I el que deia, ho deia des del món científic. Observava que la Terra es podia arribar a les Índies donant la volta. De sobte, Colom es transforma en una icona de l'anarquisme com ho havia convertit Darwin durant una temporada. Clar, textos com aquests ens permeten entendre la importància de determinats elements simbòlics en la construcció d'aquest imaginari popular dins de l'anarquisme. Teresa Mañé tindrà una relació molt propera amb Llunes gairebé fins la seva mort, sabent
la complexitat també d'entendre aquest món de les idees analitzant la portada que dirigirà la pròpia Teresa Mañé, la revista Blanca. Sabem que a la direcció de la revista Blanca hi participaran Giner de los Ríos, Ferrer i Guàrdia, participarà Unamuno, participarà Azorín, participarà gran part dels literats a nivell... És a dir, entendre les idees i dir anarquista a vegades és molt complexa. I és molt complexa perquè aquesta gent participaven en espais de sociabilitat diversos i en espais ideològics diversos, no? En el qual de vegades consideraven una cosa i l'endemà consideraven una altra totalment diferent. Teresa Mañé potser és de totes elles la que més publica, però també en tenim una altra molt important, que és Teresa Claramunt, no? Teresa Claramunt, que ja hem parlat que és la Virgen Roja, que hereda aquesta idea de Luis Michel, una Luis Michel que també publicarà en la revista Blanca, que serà traduïda per la pròpia Teresa Mañé i que serà molt amiga, Teresa Mañé, de la Teresa Claramunt, amb la qual s'havia trobat a l'exili a Londres i després a París per al procés de Montjuïc. Teresa Claramunt, l'única empresonada en el procés de Montjuïc, que també participarà i escriurà de manera habitual a la revista a la Tramuntana. No? Us he posat aquest text d'aquí, que és La premsa burguesa, de l'any 1893. Potser la Dolors, que també ha escrit d'ella... Bueno, no, a veure, una cosa, és que és bonic que veiem la Teresa Mañé, que escriu sobre el món lliure, però va ser monògama, emplorada, és el món sec tota la vida, i en canvi la Teresa Claramunt la tenim, que va tenir diversos companys al llarg de la seva vida, per desgràcia va tenir 2 o 3 fills, entre ells una que es deia Proletària Libre, que va morir, un nen que es deia Denuedo, que es va morir també, però ella quan està amb el primer Mangurri ja forma part d'un grup anticlerical que es diu Monti Tonetti, que era un home italià que va anar contra el Vaticà, ja forma part d'un grup anticlerical, després serà companya de López Montenegro a l'època dels Desheredados, o sigui que va tenir diferents companys sexuals, una vida molt activa, i precisament quan està a Barcelona viu al carrer Teruel i és veïna de la Lope de Ayala, que està vivint a vora el Mercat de la Llibertat de Gràcia, i de l'Amàlia, que viu al carrer del Canó. És a dir, que trobem una relació de veïnatge d'aquestes 3 dones tan importants, de sociabilitat, perquè vindran aquí al carrer Ferlandina a fer les seves reunions, primer l'Autònoma de Dones, sobretot, que és un grup que posaran elles en marxa, importantíssim. La Teresa, sobretot, va intentar crear un sindicat de dones i per dones, faran 2 reunions, la primera al Teatre Circ del carrer Montserrat. O sigui, és important perquè intenta vehicular zones d'empoderament de dones i juntament amb una mestra racionalista i maçona, que és la Júlia Imà, intenten crear una cooperativa que vengui llibres i material escolar per noies, és a dir, que trobarem la Teresa Claramunt com una gran activista, inclús escriurà una obra de teatre que representa el Teatre Circ, igual que la Lope de Ayala, que es veu que el Teatre Circ era el lloc més barat per llogar a Barcelona, llavors allà representen obres de dones. I on es troben aquestes dones? A part de veïnatge, es troben a una loja maçònica, que és la Constància. Això explica molt bé el Pere Sánchez, la Lealtat, perdó, explica que es troben amb en Llunes, amb l'Anselmo Lorento, amb en Tàrrida del Màrmol, que el Tàrrida ha obert una acadèmia politècnica al 96, ja també, el 96, és a dir que trobem una maçoneria mixta on hi van tots i totes. Jo no tinc clar quina és la Teresa Claramunt perquè no he trobat que fos iniciada enlloc, els sàpiens ho diuen però no hi ha cap paper, o sigui, s'ho imaginen, no? I en canvi sí que hi van la Lope de Ayala perquè té un historial maçònic important, la Júlia Imà i moltes altres que sí que surten, diguem-ne, com a maçones a les revistes, no? Llavors és important perquè veiem que també hi ha una construcció de ciutadania nocturna de tota aquesta gent, o sigui, no només s'està movent per fer escoles laiques, per construir un sindicat o una plataforma que les defensés amb el seu dia a dia de la cosa econòmica, sinó que també hi ha un intent d'entrar en política, de poder definir quina és la dona nova a partir de finals del segle XIX, quina dona és una dona que s'apropa al lliure pensament,
anticatòlica o anticlerical, diguem-ne així, que és important, vull dir, perquè tota aquesta construcció nocturna de la maçoneria per mi és fonamental, no? I fins ara també es deia que els anarquistes no eren maçons, i dius, ostres, n'hi ha un fotimer. La pròpia Teresa Manyer, perdona que et talli, ara parlant, potser Pere ho ha trobat, Ho has trobat, sí, també? als anys 20 li intenten vendre el Joan Monsinyent i la Teresa Manyer gran part de la seva biblioteca a Rossend-Arús. Clar. A la biblioteca. A la biblioteca, perdó. Intenten vendre els llibres a la biblioteca, no sé si serà el contracte, no sé si arriben a un acord, però en els anys 20 existeix La aquesta... referència. Li passo. La tinc. Clar, però que fossin amics no vol dir que fossin maçons. Jo, No, Teresa Manyer escriu a favor de la maçoneria al seu inici, però vinculant a dones maçones que són pedagogues i les posa com a referents, maçones. Jo no he trobat mai cap document que la pugui situar a ella com a tal, però sí que ens parla una certa admiració a dones maçones que són pedagogues i que contribueixen a l'educació de les nenes. Clar, jo no he trobat ni la Clara, cap de les dues Tereses, una altra vegada diem les dues Tereses, cap de les dues, i en canvi sí que la López Ayala, la Cea Urbano també, que forma part dels cercles, totes aquestes de Gràcia, totes, vull dir, sobretot les espiritistes també, perquè hi ha una maçoneria espiritista també. Però llavors sí que les trobo amb aquestes lògies de Gràcia, inclús alguna crearà una lògia que seva, o sigui, la Cea obrirà, la López Ayala en èpoques complicades també, i que després es vehicularan cap al republicanisme radical, o sigui que seran més que res republicanes, i en aquell moment qui posa en marxa una escenografia radical, ens agradi o no, és Albert Rux, a partir de l'any 3, a partir de les 6, a partir de les meriendes fraternales, que mobilitza quantitat de gent que faran rifes republicanes, que trauran al carrer tot l'ideari republicà, les banderes, les escarapeles, etc. Llavors algunes d'aquestes que han estat a la tramuntana, que han sigut molt anarquistes, es vehicularan cap allà. Lògicament, sobretot després de la repressió del 96, de la bomba de canvis nous, després de la vaga del 2 aquí, que torna a haver una repressió, i més després del 9 també, o sigui, després de la repressió de la Setmana Tràgica, no? Dir també que la López Ayala posarà en marxa 4 diaris, que es diu aviat, el primer serà el Progreso, el Raval de Barcelona, li prendrà el nom, el d'això, el Rux, o sigui, una de les tancades, li prendrà el nom, crearà el Gladiador de la Libertat, el Libertador, després de la Setmana Tràgica, i després una altra vegada un altre Gladiador. O sigui, ens trobem que no només és la Teresa Manyer qui serà directora d'un diari quan obrin la Revista Blanca a Madrid, que és la primera època de la Revista Blanca que ella consta com a directora, sinó... Tampoc ella, la germana. La germana, sí, o sigui, perquè les dones no podíem, teòricament, ser directores de diaris, però ens trobarem això amb la López Ayala que ho serà, la Belén Sàrrega i l'Amàlia i algunes més, suposo, vull dir, encara no tenim nòmines, no? Però bueno, la idea de la constància és important, perquè hi participa també l'Odon de Buen, que era soci del Tàrrida quan obren aquesta escola politècnica, que jo penso que aquí igual ve algun rotllo també una mica Sant Simonià, dels politècnics, aquestes idees del Tàrrida, que era genial, o sigui que a més és un dels que tampoc hi ha una bona biografia, el d'Igualada en va fer una, però encara és petita, diguem-ne, si Tàrrida mereix una superbiografia, i parlar també, ara que dic Igualada, de la Trulls, sí, la Maria Trulls, volem acabar amb aquesta, no? Que és molt maca, perquè escriu en català i castellà, ella escriurà des del principi a La Conciencia Libre, és una dona paralítica, des de petita va tenir una malaltia, filla de lliure pensador, perquè el pare li fan el pacte de la fam i es veu obligat a emigrar, i llavors no sé on viu, Igualada... Neix a Prats del Lluçanès, té una paràlisi, de petita té una paràlisi que li evita anar a l'escola i aleshores s'educa gràcies a l'esforç familiar, no? Els llibres del pare, el pare llegeix l'Eugenio Sueca i aquestes coses, i per això dic que és lliure pensador. I és bonica perquè es casarà amb un funcionari de Correus que té 20 o 30 anys menys que ella, que això segueix les novel·les de l'Amàlia. Que l'Amàlia en moltes novel·les parla d'aquests matrimonis raros, dient
és que com que s'estimaven en una vida anterior, ell és espiritista, és mèdium, guanya la vida a partir de fer sessions mediúmniques i posarà en marxa alguna important, que és la primera societat d'enterros civils d'Igualada. Això que deia jo que lluiten pel rotllo civil i posarà en marxa una revista de nom molt anarquista que també es diu La Iconoclasta. O sigui, és bonic perquè ella és una gran activista, tot i ser una dona paralítica. He trobat també que les amigues fan una subscripció per comprar-li una espècie de cadira de rodes, o sigui que és bonic. La solidaritat entre dones, també, que això no n'he parlat. Totes moriran a l'Inòpia, la majoria, perquè els homes no les volen, perquè són massa lliures. Llavors, moltes aniran, per exemple, Isabel Vila morirà a l'Inòpia, a Sabadell, perquè la criden els de Sabadell per participar en les escoles laiques, però es morirà de gana i acabarà recollida pels evangelistes, l'Isabel Vila, i sent espiritista fa un procés invers. Moltes han fet el pas del cristianisme a l'espiritisme i després al lliure pensament i l'ateisme, i en canvi ella acabarà... També per la maçoneria passarà ella. Clar, també passarà per la maçoneria, i en canvi dones com la Maria Trulls, bueno, és maquíssima, o sigui, perquè és una dona que s'hauria de recollir tot el que va escriure, sobretot perquè escriu en català. Escriu a la Consciencia Libre, a l'Igualadino, a l'Iconoclasta, a la Igualada Radical, i escriu moltíssim també sobre l'educació. Acabarà amb els radicals de les RUCs també, clar, per què? Perquè vehiculen un ideari republicà i encara no saben que la RUCs és tan mala peça, o sigui, no saben que és tan mala persona, no? Llavors, clar, és important. Per mi la Maria Trulls és una dona a reivindicar, no? Però fixeu-vos bé perquè són dones superimportants, la majoria, i això que deia, moltes dones, per exemple, la Lope de Ayala acabarà aconseguint, gràcies a l'Eladi Dadó, el cooperativista, acabarà aconseguint una modesta pensió de l'Ajuntament de Barcelona, com si hagués sigut empleada municipal, i morirà demenciada i quasi a la inòpia. Moltes altres dones acullen dones molt grans a les mateixes escoles on viuen. És molt important. La Maria Marín, que és una amiga de la Lope de Ayala, que té protagonisme a la vaga del 18 de dones, començarà la vaga del 18 perquè llavors ja forma part dels cercles radicals, doncs aquesta era superpobra i morirà també a la inòpia i serà la mestra racionalista de l'escola del barri de Pequín, perquè aquesta és una altra. Elles són profes, però amb la gradació de les escoles, les millors sempre són dels homes. I elles estan als barris més marginals i sempre amb els nanos més petits, perquè els homes es quedaven amb els nanos més grans i tal, i elles sempre al cuidado dels nanos i nenes més petits. Les escoles mai seran laiques en aquesta època, o sigui, laiques, mixtes. La Iglesia diu escuelas bisexuales, que ara sona molt malament, però l'Església fa grans andanades en contra de les escuelas bisexuales. I la llei no permet que estiguin barrejats nens i nenes. Llavors sempre trobarem ells, inclús els formats per Ferrer i Guàrdia, que ells porten l'escola de nens i més grans, i elles, les de nenes i més petites, o els pàrvuls. Aquí la Teresa Mañé, quan inaugura l'escola mixta, que és la primera escola mixta, jo sempre la reivindico, la primera escola mixta abans que el Ferrer i Guàrdia, que estem parlant de l'any 1891, una escola que Pere Jordana, un personatge que participa en la construcció del primer certamen socialista i del segon certamen socialista, proposa a Joan Montseny i Teresa Mañé l'any 1891. És una proposta que surt del primer certamen com a acadèmia lliure i que a poc es va transformant fins a arribar a escola. És una escola mixta que apareix anunciada a les circumstàncies de Reus i a l'autonomia de Litran, un altre personatge molt interessant, que sabem que és mixta però que nens i nenes estudiaven coses diferents, però pel fet que nens i nenes anessin junts a l'escola rebrà Teresa Mañé i Joan Montseny una sèrie de denúncies absolutament interessants, molt interessants, perquè no s'entenia com nens i nenes compartien aquest espai a l'escola. Era com una cosa bastant aberrant. I estem parlant del 91 i Ferrer i Guàrdia, l'escola moderna, la inaugura el 1902. És a dir, que encara han de passar gairebé 11 anys per la inauguració de l'escola. Aquestes tres dones del final, amb la Teresa Claramunt, amb la Teresa Mañé i amb la Maria Trulls, que potser és la que necessita realment una biografia de totes elles encara,
Volíem destacar aquestes 3 protagonistes que participen en la Tramuntana, potser no de manera molt habitual, però sí que són interessants no per al nombre de publicacions que fan, sinó que participen, normalment escriuen en català, i us havia posat un poema que es diu Santa Hipocresia, que publica la Maria Truls a la Tramuntana el 1888, molt interessant, passa que és molt petit i no es pot llegir, però que jo crec que lliga molt bé el que estàvem explicant avui, no? Aquesta societat masclista o aquesta societat que reivindica uns drets per tothom però que després no se'ls aplica. Les senyores de la Voz de la Mujer, que és un diari de l'Argentina de l'any 1896-1897, té 2 editorials molt interessants. La primera editorial és A los cangrejos de la idea, es diu l'editorial, que parla de tots aquells anarquistes que reivindicaven l'emancipació però que després no l'aplicaven a casa seva. Sembla, diuen les editores de la Voz de la Mujer, que es va omplir la bústia de queixes dels anarquistes explicant que ells sí que eren realment anarquistes, i llavors fan una segona editorial que és absolutament meravellosa, fent servir la ironia per reafirmar allò que estaven dient, no? Aquestes dones que participen en diferents publicacions i que participen en diferents moments de la vida del Llunes o d'aquest món del Llunes, jo era bastant reaci a dir el món del Llunes perquè una altra vegada estem atribuint a l'home un context i un univers molt més complex. Sí que hem intentat fer un viatge, no? Hem intentat fer un viatge des d'aquells anys 60, des del sexenni, fins a finals de la dècada dels 80, per entendre precisament quina és la complexitat, per entendre aquestes dones que comencen a anar a cridar i se les comença a sentir, no? Clar, és bonic, per això post-llunes o post-lo-dimoni gros o l'ensofrat col·laborador que a vegades ell diu, jo us juro que venia aquí a l'Arús i a vegades començava a llegir la Tramuntana i em feia vergonya perquè estava a la sala de lectura i començaves a riure de les bestiades que explicava el Llunes, no? O una cosa que es diu, no sé com es diuen, tramuntanada, no sé què, que se n'enfotia moltíssim de l'Església, o sigui, de l'Església Catòlica, no? Jo no podia parar de riure, és brutal, no? Vull dir, de la manera, de l'humor que té el Llunes, de com se n'en riu, d'ell mateix a vegades també, o de tots els... i la manera d'escriure tan bonica que tenen el Llunes i els seus companys, no? Sort que el Jordi ha fet la tesi sobre el Llunes, no? Però hi ha una cosa important també. Una vegada s'acaba la Tramuntana, tots ells i totes elles continuen en l'àmbit de països catalans, que això m'agrada, o sigui, la majoria d'ells i elles acabaran anant a Menorca i col·laboren amb el Porvenir de l'Obrero, o sigui, la Belén Sàrraga, diguem-ne, la López d'Ayala, o sigui, la Teresa Mañé, acabaran anant perquè han creat unes cooperatives a Menorca, han creat unes escoles racionalistes, es volen vincular amb el moviment català, el Mirimir, que és l'editor, vindrà a Catalunya, anirà a dormir a casa la Claramunt, que ella no hi és, que no sé on està, dormirà a casa el Burri i tal, però venen aquí a observar. Hi ha una amistat amb Ferrer i Guàrdia brutal perquè la López d'Ayala és amiga del Ferrer i Guàrdia quan ell encara està a França, que fa l'únic llibre que va escriure en vida, que és l'Espanyol Pràctic, o sigui, ell fa un manual de francès i la López d'Ayala escriu 8 o 10 contes, o sigui, ja són amics, suposo que dels cercles de Ruiz Zorrilla, vull dir que és quan aquí Ruiz Zorrilla és un dels grans insurreccionals de l'època i té molts seguidors, no? Llavors la López d'Ayala i el Ferrer i Guàrdia ja són amics i després seguiran, o sigui que és important tot aquest moviment, vull dir, perquè veiem que no hi ha internet però que es coneixen, que van amunt i avall del país. Avui comentàvem, no?, la gira que fan per lo de la Mano Negra, que m'explicaves que havies fet un article, o sigui que realment és important com es vehicula tot, no? I també, quan parlàvem de masclisme, que li cantaven a la Guillermina Roja, Guillermina, Guillermina, no vayas al comité, que esto son cosas de hombres y no cosas de mujer. Això li cantaven els companyeros a la pobra Guillermina Rojas, o sigui que poca broma, I hi ha unes andanades per Pablo Leopoldo a l'Esclarín contra la Teresa Mañé,
i contra la Belén Sàrraga. Aquí ell li diu la Belén Borrega, que si jo, com que ja no torno a agafar mai més una regenta i que cregui que aquest senyor és progressista. Perquè deia que això d'escriure era coses d'homes. No, amb la Teresa Mallet té una inquímia absoluta. Home, i a més denuncia qui és. És la senyora Soledad Gustavo. Per si no ho sabia la policia, denuncien a tot i ple. És veritat que jo ja crec que és un altre context, no? Me'n recordo que quan començava jo la tesis i començava a parlar amb la Teresa em va dir una cosa que jo en aquell moment no vaig entendre, que és a finals del segle XIX ja és el segle XX. I entenia, per què als finals del segle XIX ja és el segle XX? I és real, no? Potser després de 1889, ara amb el temps he entès què em volia dir la Teresa fa 10 anys, que és per què a finals del segle XIX ja és el segle XX? I és perquè a partir dels 89 ja les dinàmiques del moviment obrer ja són unes altres absolutament diferents. Ja no són les dinàmiques complexes, aquest teixit no és el mateix, aquesta sociabilitat ja no és la mateixa i als anys 90 ja es veu un altre món molt diferent. No? Res, ara potser el que podríem fer és obrir una mica el torn de paraula. A millor no esteu d'acord amb res, I no res, podríem acabar amb aquesta diapositiva. Moltes gràcies i ara potser podem fer una mica de diàleg, que era una mica el que volíem fer avui. Si voleu, ens hem deixat alguna cosa, podem comentar, no? És molt llarg tot plegat. A veure, Jordi. A mi m'agrada molt el que feu perquè és la tramuntana, jo crec que necessita desenes de persones que facin això amb aspectes molt diferents, perquè és que és una mina total i absoluta i que té espai per allò. Amb l'espai de les dones que heu fet avui és brutal, però volia fer una cosa sola que no sé què ho he de dir, però estaria bé, no sé quan sortirà, però la Maria Trulls sortirà publicada sencera amb la part de poesia a la mateixa col·lecció que sortirà Llunes, que de fet serà el següent número. I a més ho fa una noia que es diu Paula Rodríguez, que té 19 anys. I ara dirà, hosti, 19 anys fer l'edició completa, sí, té capacitat per fer-ho i ho ha fet. I sortirà publicada, jo crec que és una notícia important dintre de la poesia catalana, perquè a més la Maria Trulls obre un espai de la poesia catalana mai transitat, que és una poesia de defensa dels animals, o sigui, començament del segle XX, 1905-10, de defensa dels animals, com jo no he tornat a llegir, però després una altra cosa, que ara em sonarà com una mica estrany, però que també és important perquè precisament no existeix tampoc dintre de la poesia catalana, que és, ho diré així ràpid i potser no utilitzaré les paraules correctes, però un qüestionament dels nens, dels infants. És a dir, ella escriu molts poemes dient que un nen, pel fet de ser nen, no necessàriament és bo. I ho il·lustra els poemes a partir de moltes experiències d'un nen que mata un ocell i li arranca el cap. És una cosa curiosa perquè és un tipus de poesia que no apareix enlloc, però ella es dedicava a escriure això i després escriu un munt de poemes d'amor a la Fregoleta, que és un ocell que un dia va entrar per la finestra de casa seva, va entrar i es va posar al seu cap. I aleshores ella no volia posar-la en una gàbia i va marxar. Sembla Xoria, el poema aquell del basc aquell. I se'n va anar, va tornar una altra vegada i se va tornar a posar al cap. I aleshores ella va decidir posar-li un menjador. I la Fregoleta entrava a l'habitació i anava a menjar i quan podia agafava i marxava. Clar, són 200 poemes això, Evidentment, aquests poemes, tal com ho va explicar la setmana passada, amb la part estructural són deficients, no complets i tot el que vulguis, però ella diu una cosa molt clara, és que ella escriu, de fet ho vas escriure tu, el llibre aquelles dones lliurepensadores, escriu no al dictat, sinó fluídicament. Que això és importantíssim. Exactament. Per tant, és una autora que obre també l'espai amb la literatura catalana de final del XIX, començament del XX, completament diferent. Però els poemes de la Tramuntana són supercuriosos. S'han de completar poemes amb els textos que publica, perquè publica 2 cartes radicalment contràries als republicans d'Igualada. Per què? Diu que els republicans d'Igualada van començar commemorant la derrota contra, o sigui, la victòria davant dels carlins, però que els últims 2 anys no havien fet res. Diu, i això ha portat precisament a que son pare que mor no l'haguin pogut enterrar al cementiri. I aquí comença el combat. Exactament.
això sí que publicarem aquest llibre i a mi m'agradaria que la Paula ho pogués presentar aquí, perquè jo crec que seria important per poder fer-ho. La segona cosa és una pregunta que jo, com he vist, si anem a la primera diapositiva, jo crec que... Sí, no? Vale. Que aquí, per mi, no és la lluna. No? No, per l'any no pot ser. Perquè aquí s'ha de dir Aquesta és la foto de... Jo penso que llunes no és, No, perquè és una llista llistat. Sí, sembla molt, però no. No, perquè hi ha la llista, amb algun llibre hi ha... A la revista Blanca publiquen aquesta foto. Sí, perquè això és quan es va fundar la Internacional. No és Sí, això és a Madrid, molt no, jove. això és... És que no va tenir aquesta barba, que s'assembla molt, Hi ha un que és metge, No. que és català també, no, Sí. aquesta és quan estan a Madrid. Això és a Madrid. Aquesta és a Madrid, sí. Sí, és a Madrid. És l'única... Si ho Sí, posa- és l'única que hi ha. No és aquí baix. Sí, que hi ha el González Morado, el Gaspar, el Sentinyón també. Hi ha el Sentinyón, Pues si no és un clon. No, s'assembla molt, però... No, però no és. No, és no és. No. I Hi ha l'Aristide Rei, hi ha l'Aristide Rei també. Tenia 16 anys, o 17. Sí, hi ha l'Aristide Rei i un altre que ve també, o sigui que ve a Fanelli i venen 2 més. Una és l'Aristide Rei, i el Reclús, clar, clar, que és el que fa la narració aquesta. Us la recomano, explica els casinos federals de Figueres amb les fotos, és una preciositat, és un viatge deliciós, Va fer l'edició al Paco Madrid i és deliciós aquest llibre. La Fundació Barcelona ni tenim fotos ni sabem els noms dels seus... No ho sabem. No, perquè hi ha el dibuix d'en Pellicer al 70, em sembla que hi ha un dibuix del Teatre Circ. Però d'ells no. Jo dic que l'avinguda del Fanelli. No tenim res. No, hi ha la narració aquesta que dius tu. La narració que dius tu. La narració aquesta Que i és res una més. passada. Clar, que explica que van a casa un de Girona també, que ell va de libre pensador i la dona és superclerical, és que us destornillareu de risa, és I està molt bé llegir això barrejat amb les cartes del Fanelli a Bakunin. A Bakunin, sí. Perquè Fanelli envia les cartes a Bakunin i li diu, estic aquí a Madrid, diu, no entenc la gent que em diu, ni ells m'entenen a mi. I no sé si demà menjaré, perquè no sé com perquè quins no de estàs sol per que em aquí. pugui alimentar. I No, clar, a la premsa surt així també. Sí, però flipes que després entenem això res. expliqui que aquest va ser l'anarquia als de Madrid. Sí, que... Però sí, No, no perquè entenc. ja estaven convençuts, Ja. o sigui, perquè en Bakunin havia enviat cartes a tot Caiquicho, no? Però vaja, sí. A veure, més coses. Gràcies, Jordi. Hem de fer això de la Trulls, estarà superbé, Tu has de fer el pròleg. Que tu has de fer el pròleg. Tu fas el pròleg? Tu. Jo, bueno, però digue-m'ho. Perquè, mira, ja està fet el llibre. Home, si vols ja el faré, que a mi m'agraden aquests rotllos. No, ara van bojos la gent buscant escrits mediúmnics, no sé per què, però ara l'altre dia a Madrid tothom, si encuentres escritos, agafa premsa espiritista i tots els que vulguis, clar. Perquè és molt divertit. Ho sabeu, això? O sigui, quan fan premsa espírita o espiritista, no les poden multar. Així és com la Lope d'Ayala, la foten 2 vegades a la presó per delictes d'impremta. Quan tu fas una comunicació mediúmnica, com fa l'Amàlia, i els altres no et podien multar perquè tu firmaves que això t'havia fet la Teresa de Jesús o el Papa Urbano II, i clar, ja no eres tu eres el canal per on transcorria la comunicació. Llavors, el més anticlerical del món, els llibres de l'Amàlia Domingo Soler, les memòries del padre Germán, que és un dels seus esperits guia, quan ella et diu que ella no és mèdium. Però clar, ella escriu, segons ella també, fluídicament, no? I clar, hi ha coses delicioses, però clar, diu Teresa de Jesús, ho ha dit, no? O sigui que aquesta és una altra. Sí. Però això de la Trulls és importantíssim, perquè és una de les grans dones que té un carrer a Igualada, és de les poques que té un carrer. Sí, i al seu poble natal també. Sí, a on? A Esparreguera? No, a Lluçanès. Al pas de Lluçanès. Sí. Però no sap ningú qui és. Clar, aquestes pobres... Hi havia un professor a l'institut de proper d'allà que va proposar el nom, va dir que era una poeta que havia viscut allà i van dir que sí. Però ningú sabia, clar, havien d'anar a la Tramuntana. I en canvi la Lope d'Ayala tenia carrers i quan al 39 els hi van treure els carrers. Clar, o sigui, tenia un carrer Sants i no sé què, i clar, totes aquestes que havien tingut carrers després... I és raro que la Trulls es hagués salvat. No, és de partit És d'ara. sí. És d'ara, vale, ja m'estranyava a mi, clar.
Què, no us animeu? Jo el que volia destacar és la resistència que oferien els propis obrers a acceptar el treball de les dones, no? Sí. Perquè és que he trobat moltíssimes referències sobre això. En el mateix congrés de 1870, quan es funda la Internacional, Sí. ve Basterica, no? Que és un francès que participa de la Comuna, i fa un discurs brutal, no? En el qual diu totalment que les dones, el seu lloc és a casa, o sigui, amb la mateixa filosofia convencional de la societat, no? No, Aquí Proudhon també, eh? el Manuel, en l'article que estem fent junts, pots explicar-ho tot millor que jo, perquè troba el punt d'inflexió en quan canvia una mica el discurs. Sí, a partir de la Comuna canvia una mica el discurs. Però jo després, en els anys 80, també he trobat és el moment en què la indústria, sobretot la indústria tèxtil, és substituït el treball masculí per el femení. Aleshores, els obrers veuen com una gran amenaça el treball de les dones, encara que siguin les seves pròpies dones, no? I tots els anys 80 encara està farcit de discursos d'obrers i de líders obrers en contra del treball de les dones. Hi ha un pasquí dels anys 80 en contra del treball de les dones a Sabadell, o sigui que és molt bèstia. O sigui, hi ha una octaveta, En el Obrero, que és l'òrgan d'expressió de les tres classes de vapor, és continu. Sí. Però en canvi Llunes no és així, perquè els No, textos Llunes teòrics, textos teòrics, No, i l'Antoni Pellicer, el periódico tampoc, perquè sembla que és en l'associació, té un parell d'articles en els quals defensa que les dones tenen dret a treballar a la impremta, igual que els homes, perquè ha hagut una polèmica en un congrés a França de treballadors de la impremta en el qual han decidit que les dones no podien treballar a la impremta. Llavors ella es manifesta a favor del treball de les dones. Però bé, però el que és la massa dels treballadors, dels obrers, tenen aquest pensament totalment convencional de que el paper de la dona ha de ser l'àngel de l'hogar, no? Que diuen els homes. No, i això arriba a les dominicales. Jo dic que els hi fan fer un paper de republicanisme cívic a elles. O sigui, elles han d'educar els fills perquè siguin bons republicans, però a casa. O sigui, però que elles no treballin fora de casa. O sigui, són uns hipòcrites de molt cuidado, però són així. O sigui, és un republicanisme cívic perquè els catòlics volen l'àngel de la llar, però els republicans també la volen com la pata quebrada a casa. O sigui que, clar, per ells és un privilegi, és molt còmode que els hi facin tot, o arriben, o ells van a les seves reunions, a les seves lògies, amb ambient d'homes, i després tornen a casa i segueixen controlant. I inclús això es veu amb l'educació de les nenes. Molt poques nenes són educades per pares lliurepensadors i que puguin estudiar, i en canvi sempre es reserva als nois les carreres, o sigui que hi ha nenes, inclús el que dèiem de les escoles racionalistes, que a vegades elles acusen a l'escola. I jo penso que a vegades és perquè hi ha l'estereotip o a vegades perquè pensen que així es podran guanyar la vida. O sigui que és una manera que elles es puguin guanyar la vida ni que sigui autònomament. O sigui, en canvi, algun altre ofici potser aquestes dones no el podrien fer, no? Però tenim també els debats físics, d'estereotips, de que les dones no han de portar pantaló. Bueno, però això... És a dir, podem portar-lo fins a... I això ja no és 19, això ja és anys 20, 30, sí, no? Sí, però això és més tard. Bueno, vull dir que, però la George Sand ja hi anava, La George Sand ja hi anava, les seves amigues. En els ambients anarquistes, Clar, estic parlant de poc han de fumar. Bueno, però els homes tampoc, a fumar ni uns lladres, deien, ni beure. En el pla d'estudis que va fer l'Ateneu Català de la Classe Obrera, quan van intentar fer l'escola de nenes, el que estudiaven els nens i el que estudiaven les nenes era completament diferent, perquè les nenes havien d'estudiar sursits, planxa... Clar, aquí està. Perquè ells pensaven que elles treballarien d'això. A intenten ser pràctics. A l'escola de Teresa Manyer també, Sí, a tot arreu. O sigui, jo penso que ells intenten ser pràctics i diuen aquestes nenes faran això i que sàpiguen fer això. Però clar, és que encara no han trencat estereotips. L'únic que els ha trencat és Fourier. Però aniran i després tornaran d'aquest viatge i n'hi haurà molt poques fourieristes que coneguem.
de fet, el primer Mana? tractament socialista, Mm. qui fa la crònica, està allí, no sé qui fa la crònica, a la tramuntana del primer tractament socialista, que no sé qui la signa, explica que hi ha un moment en què s'acaben els discursos, els recitals de poemes, Sí. i el Tàrrega que tocava la guitarra i no sé qui més, Sí. i arriba la música. I quan arriba al ball, diu, en aquell moment van entrar un munt de dones i xiquets. Diu, i en què va la crònica diu, això és un desastre. Diu, perquè les dones haguessin hagut d'estar des del començament. És a dir, hi ha una crítica Clar. del tema, però ho explica també, no? Diu, Clar. durant tota l'estona que hi ha hagut la part de recital i això, no hi ha hagut dones, i han arribat quan era el moment de ballar, que diu que a més a més era allò, el moment que feia més calor, i per tant tothom va acabar mig marejat. Clar. No, pot ser, però potser també pensaven que no anava per elles tot aquest discurs. Però les dones són eminentment pràctiques. Llavors, si és algo del bla bla bla, les dones s'avorrien molt a les assemblees de sindicats i en canvi quan s'havien de fer coses les dones són les primeres. O igual que els ateneus. Als ateneus hi ha dones. Per què? Perquè són coses pràctiques, els ateneus dels anys 20 i 30. Perquè elles poden tenir protagonisme fent algunes coses. Ja sigui organitzant excursions o portant una biblioteca, i en canvi en un sindicat jo penso que realment no poden perdre el temps i escoltar l'assemblea. O sigui que jo penso que pot anar per aquí o que pensen que això no va per elles, perquè clar, quan elles fan tot un al·legat contra les 3 classes de vapor, que són elles, la Lope de Ayala i l'Amàlia i la Teresa Claramunt, diuen que no volen representants homes, es volen autorrepresentar, foten una crítica brutal. I clar, no hem trobat els discursos, només tenim un periodista de Madrid que ho recull. I clar, hi ha una protesta de dones, i clar, i després clar, les reprimeixen i se'ls acaba aquest intent de crear un grup específic de dones, que també els hi molesta molt als homes que hi hagi grups de dones. O sigui, els hi molesta molt perquè ho percebeixen com una amenaça, que hi hagi grups de dones. Que és el que passa, el que deies tu, la Virginia Walton i la Voz de la Mujer, o Mujeres Libres, más de lo mismo. O sigui, Mujeres Libres, quan es constitueix, tu no saps la de cartes que els hi arriben de tios que les volen tutelar, querida companyerita. O sigui, jo et diré el que has de fer, no? Dius, tio, déjame tranquil·la. Vull dir que porto tota la vida treballant a la Telefònica, que podia dir la Lucía Sánchez Sabornil. Llavors sempre venen els homes que volen tutelar, o sigui, com si no tinguessin res més que fer, no? Aquesta Voz de la Mujer és... A la Voz de la Mujer hi ha un facsímil, que és genial. Ho ha editat la Universitat de Quilmes. Sí, sí. I és un llibre que és un tresor. Preciós, preciós, Crec que ja sí que hauríem de començar a acabar. Ens fan fora. Així que moltíssimes gràcies per convidar-nos. A totes, a tots. Sí. I fins la propera. Bueno, i ara la feina serà fer un article de tot això, però bueno, ja ho farem, ja ho farem. Gràcies.